es la primera asamblea comarcal después del Congreso de Cataluña y por lo tanto les tocaba aquí en la, en la delegación comarcal del Barcelona ¿no? hacer la asamblea en lo cual pues eh, eh, el objetivo principal es... ...hacer un análisis de los momentos que hemos vivido... ...en, en estos tres, cerca de tres años... ...que es de la, de la anterior Asamblea... ...y recordar un poco y analizar... Pues, eh, ...las dificultades que hemos tenido... ...ante la reforma laboral... ...todos los recortes que desde, desde el Gobierno Central... ...y desde, y desde aquí de la, de la Generalitat... ...pues han, se ha tenido... ...por lo tanto hemos hecho ese análisis... ...y, y entendiendo, entendiendo que las dificultades... Las dificultades que eso ha ocasionado, en lo cual ha habido eh, la participación importante de esta comarca, en las dos en las, en las dos huelgas generales que se le ha hecho al, al PP con una participación importante, que en lo cual pues en la, la industria ha parado en su totalidad prácticamente, movilizaciones y un poco nuestro trabajo sindical de atención aquí en la comarca, que, que yo creo que con ante la situación que estábamos viviendo, pues ha sido importantísimo. Que los delegados y los afiliados tengan respuesta y estemos con ellos asesorándolos y acompañándolos a las empresas, pues eh, ha sido nuestro trabajo fundamental. En tico la oportunidad donde. constatar les dificultats que s'estan vivint a la zona nord de, de Barcelona, al Barcelonès nord, eh, a Santa Coloma, a Badalona, a Sant Adrià, eh, a Tiana, a Montgat, i ens sembla eh, que el que calen són polítiques per poder fer front a aquesta situació. No? Eh, en aquest sentit, eh, dues coses eh, molt breus. En primer lloc, Eh, convindria que la vida política trepitxi el carrer i no es deixi emportar per la propaganda. De vegades tinc la sensació que hi ha gent doncs, que es creu les seves pròpies mentides. La realitat és que als barris s'està vivint una situació de molta dificultat, la realitat és que la gent no arriba a final de mes, la realitat és que hi ha moltes famílies eh, que no poden pagar la hipoteca, però que tampoc poden comprar els elements necessaris per poder doncs, donar els tres àpagues als nens o per poder viure en una situació de dínia. I dic això perquè segurament que si ens apropem a això doncs, podem entendre més fàcil eh, que el país doncs, puguin eh, situar-se a conflictes com els que hem viscut eh, aquests dies, eh, que crec que tenen una component, òbviament, que té una relació, jo crec, que amb un desalotjament absolutament injustificat, eh amb una provocació que no tenia eh cap eh, sentit, però també eh amb aquesta situació que es viu als nostres barris i que pot esclatar en qualsevol moment perquè eh les condicions de misèria i de manca d'alternatives que hi ha doncs, són les que són les que les que són, no? Especialment don's també eh, dir això a, a Badalona, eh, on es viu una situació que no és aliena a el que us estava comentant, amb un ajuntament doncs, que no és ni un exemple de eh, transparència, ni de negociació, ni de bon fer. Només cal dir que és l'únic ajuntament de Catalunya on eh, no s'aplicarà l'acord eh, de salari per que fa referència als plans d'ocupació perquè el seu alcalde, que segurament doncs, que Eh, doncs, sap molt de les coses de fora, està més als platós de televisió eh, que a la ciutat de Badalona, eh, segurament doncs, que no coneix quines són les necessitats que té la pròpia gent de Badalona, més enllà eh, d'aquesta propaganda xenòfoga indigna doncs, a la que estem acostumats un dia sí i, i, i un altre dia també. Eh, en aquest sentit, també eh, l'assemblea d'avui de... doncs, eh, ha, ha servit doncs, per situar aquests elements i per veure fins a quin punt doncs, el nostre sindicat viu eh, doncs, amb molta preocupació aquesta dèria xenòfoga eh, de l'Ajuntament de Badalona que Interpel·la l'alcalde, interpel·la el grup parlamentari, el grup municipal eh, popular, però també interpel·la la resta de grups municipals, que jo crec que seria bo eh, que preguessin nota i acabessin d'una vegada per totes eh, amb aquesta situació que no es correspon amb la eh, manera de ser i de fer de la immensa majoria dels sudans i de les sudanes de Badalona, que en tot cas es correspon amb una regla electoral doncs que dona eh, aquestes possibilitats a l'actual alcalde.